Josep, colla Bé, ara de després de l'actuació dels mitjans, de les trinxaires, gitanes. els mitjans de Santa Eulàlia de Suposo que la Gitanes cosa ja faran evoluciona, la seva no? És a dir, a partir del entrada moment amb una doncs, que la polca canalla va creixent, se'ls hi pot demanar una mica més, no? Tu que tens experiència com amb a les assajador pedretes. amb gent jove. Demanar una mica més, sí, però vull dir que si hi ha la continuació, que continuïn, no sé si se'ls hi pot demanar més. Home, demanar més en quant a grau de concentració. Veiem-ho, si de cas. Llavors ho comentarem. Doncs aquí tenim la colla de mitjans amb aquest que acaben d'ofertar. Josep, suposo que sempre és especial ballar Sant Simple, no? Per qualsevol ballador del que sigui, de gitanes, evidentment. Què té Sant Simple? Sant Simple, ho han sapigut Com portar-ho veieu, molt ja bé, es ho nota una han mica sapigut... més l'edat, més grans, ja salten més, aixequen més els braços. Digues, Josep. Això mica en mica es va De totes maneres, perfeccionant. la joventut, Esteu a punt, doncs? Farem la el polca que sí piquer. que els recomano, no sigui Sant Simple, que sigui no solament a Sant Simple, que sigui un altre lloc, però resulta doncs, que aquest jovent, la base principal és que continuïn, que pensin que això és una tradició d'aquí a Catalunya. O sigui, que em diran les gitanes també hi considera el que és una polca. La polca, sigui el que sigui, és a dintre del que és part de les gitanes. Perquè molts dirien, no, és que les gitanes és la J, la J i d'allò. La polca sempre hi ha entrat. Ha entrat sempre a la polca, dins d'aquest Sempre a la ball. polca. Què ens estan a punt de ballar ara? Ho podem intuir per la mica de música que s'ha sentit en aquests moments? Una polca piquer, ens estan dient. La polca piquer. Veiem, si de cas, Josep, doncs, d'aquesta polca piquer. Això m'ho ha d'allò, perquè vull dir que...
Doncs aquí teníem aquesta polca piqué de la colla dels mitjans. El que dèiem abans, ballar per Sant Simple, per bastons, per gegants, per gitanes, és especial. Bàsicament, preliminar de festa major, això per una banda, i per altra banda, probablement l'espai convida que sigui un ball lluït. El fet que sigui un espai tancat, ple de gent per banda i banda, és una motivació extra per tots els balladors dels nostres balls tradicionals de Santa Eulàlia per tal, doncs, de lluir-se, i és dels punts àlgids de Santa Eulàlia. Aquest any això que ens estan comentant ara, que estan estrenant vestuari, també veurem el vestuari de la colla gran de les gitanes, que realment és important, i en aquests moments s'estan preparant per fer la jota. Veiem, doncs, com funciona aquesta jota de la colla de mitjans. Sense esverar-se, No. Tranquil·litat i bons aliments. Sí, va, com vulguis.